a una escola, fer aquí sola, entrevistar uns quants nens per les seves primeres impressions dels primers dies d'escola. Què teniu ganes de tornar a l'escola? Si és així, per què? Sí, perquè vull veure els meus amics. Perquè m'ho passo bé. Després d'aquestes vacances tan llargues, tu s'han sentit els primers dies d'escola. A mi molt bé, perquè hi ha molts nens nous. A mi també, perquè ja feia molts temps que no tornava a l'escola. Teniu ganes d'anar a primer d'ESO? Sí, perquè és molt divertit. Jo no, perquè al principi em pensava que seria difícil, però ara que ja estic a dins de classe i quan ja estic amb tots els amics ja em venen ganes de treballar i estudiar. Ha informat Ainhoa Gadiano, Laia de la Fuente, Laia Tena, per FEDAC News. Avui ens setem a FEDAC News, un espai nou que es diu Tots de Cultura. Hola, bon dia. Benvinguts a l'hora de FEDAC Isona. Aquí us deixem amb uns rodolins del setembre. Al setembre, cadascú cull el que sembre. Al setembre, sembla els ponts o asseca les fonts. Pel setembre, cull les pomes abans no vinguin les bromes. Us ha informat des de FEDAC News, Clara Gomà, Noelia Pla, Isabel Lamenjó i Clara Parramon. I molt bon inici de tardor. I la setmana que ve, a FEDAC News, us informarem la notícia de com ens ha anat la setmana de la mobilitat segura. Bon cap de setmana i fins aviat.